són els crits dels clients de l'hotel, surten corrents de les habitacions en veure l'intens fum negre. Se senten explosions i en un moment el foc es propaga per tot l'apartament. Molt de foc, fum, gent corrent, espantats. No tornaré a venir. En 10 minuts va prendre molt fort. Va ser increïble. Varen sentir molta por. Uns clients que es queixen que les alarmes contra incendi no botaren fins 10 minuts després de començar el foc. El personal de l'hotel va treure els clients de les seves habitacions i els congregaren a un dels patis. Sacaron a las mujeres de allí y a esos chicos también. Els bombers hagueren de treure amb les seves escales 7 clients que s'havien quedat atrapats en els balcons. Los bomberos, como sacaban allí a los ingleses, y estaban súper aterrados. De fet, dues persones varen ser ateses pels serveis d'emergència per atacs d'ansietat. També va haver un ferit lleu per inhalació de fum. La Guàrdia Civil ja ha anat avui a investigar les causes de l'incendi. De moment, els bombers de Mallorca asseguren que el foc va ser causat per una negligència. Se senten diferents hipòtesis, una cigarreta que va caure damunt un matalàs, que jugaven amb aerosols, o que varen encendre una barbacoa i va prendre una cortina. Dues habitacions han quedat calcinades. Tot i que l'estructura d'aquest bloc de l'hotel no s'ha vist afectada, les 24 habitacions estaven avui de matí tancades i s'ha hagut de reallotjar una cinquantena de persones en altres habitacions.